Ahí hem decidit cada any actuar en la qüestió de la canya en un municipi. Vam començar en Vila-real, vam continuar en Almassora, en la zona de Santa Quitèria. Hem acabat ja els treballs en Borriana, concretament l'alcaldessa és el punt de la destileria, l'antiga destileria, tota la zona de baix del pont del Secanet. I anem a iniciar, hem decidit avui també el Consorci contratar també els treballs que estan al voltant d'uns 22.000 euros, el projecte que ens han passat els tècnics, d'actuació de nou en Vila-real, en aquella zona que els vaig comentar ja fa unes setmanes que teníem interès, que era des del pont de Santa Quitèria, el pont protegit romano de Santa Quitèria, a l'esquerra, és a dir, mirant a Santa Quitèria a l'esquerra, cap a l'ermita de la Mare de Déu de Gràcia. La Mansora, agrair tota la tasca que s'ha realitzat fins ara per l'anterior equip gestor, dir que el nostre riu li devem la nostra existència al riu Millars, que és centre de la nostra activitat econòmica i social, que permet als llauradors dels voltants desenvolupar la seva tasca en el camp agrícola, que ens permet també tindre paratges naturals impressionants com és el de la Mare de Gràcia i el de Santa Quitèria, i que hem de treballar i hem de seguir treballant per la salut del nostre riu.